Gràcies per convidar-me, primer de tot. M'agrada començar dient una cosa molt fàcil, que es diu poc, trobo, que és gràcies, una paraula fàcil d'entendre. Gràcies. Primer de tot, gràcies per llegir-me, perquè tingueu la seguretat que si heu llegit un llibre meu em coneixeu molt millor del que em coneix molta gent que em veu cada dia. I a més, aquest llibre meu, que és un llibre que té unes connotacions especials, que de seguida us explicaré. I en segon lloc, gràcies per convidar-me. Em penso que no havia estat mai a Taradell. Veus, ja tocava. Vinga avui que vinc a veure-us. Bé, i l'altra cosa que m'agrada dir-vos, només començar, i direu que antipàtica, només arribar ja ens parla de normes i regles. Sí, perquè les coses s'han de deixar clares d'entrada. Bé, us vull explicar les regles del joc d'aquesta trobada. Val? Jo no he vingut fins a Taradell des de Mataró, jo visc a Mataró, i és un tros de camí, eh? No he vingut fins a Taradell a parlar sola. Com podeu comprendre, per parlar sola em puc quedar a casa, no cal que vingui a Taradell. He vingut a veure-us les cares, ja us estic veient, a escoltar-vos les veus. Si pot ser a tots alhora, no, millor d'un en un. He vingut a tenir una trobada amistosa, amical, distesa, profitosa per tots, per vosaltres i per mi també, eh? A mi també m'aprofiten aquestes trobades. En què parlem, comentem, critiquem i on això sigueu vosaltres qui dieu cap on voleu que vagi. No té cap sentit que jo parli aquí una estona del que jo vulgui. Jo vull parlar d'allò que us interessi a vosaltres. Veig que porteu preguntes preparades. Tots porteu preguntes preparades? Ostres, quina feinada, no? Una feinada de por aquí. Bé, doncs, aquest és el sentit de tot això, no? Que això sigui un diàleg, no un monòleg. Un monòleg no té cap sentit. De manera que, si us sembla bé, jo us faig una petita introducció de què representa l'ofici d'escriure i també algun tret d'aquesta novel·la que heu llegit i a continuació us passo la paraula perquè vosaltres sigueu qui digueu de què voleu parlar. Què tal? Us sembla bé? Hi ha tracte? Fem un tracte? Bé, doncs va, començo jo, que és la meva part del tracte. En primer lloc, Mentida. Mentida és una novel·la que jo fa molts anys que volia escriure, molts anys. Jo sóc llicenciada en dret per una d'aquelles circumstàncies de la vida, una mica estranya, perquè sempre he volgut escriure, però vaig estudiar dret. I fins i tot quan estudiava dret hi havia un assumpte que a mi m'interessava més que els altres, m'inquietava, em cridava l'atenció, que era el tractament específic, especial i específic que reben els menors en el dret penal. El dret, les lleis, distingeixen ja des del començament entre la gent menor d'edat i els que no ho són. Fins i tot distingeixen amb aquella gent que és massa petita per poder ser considerada autor d'un delicte. I aquesta gent se n'hi diu inimputables. Fins als 14 anys, tothom fins als 14 anys és el que jurídicament es diu un inimputable. I a partir dels 14 anys i fins als 18 doncs són menors d'edat i així es consideren per la llei. Això vol dir que són jutjats, atesos i també que quan són condemnats les condemnes, allò que han de fer per posar-se en pau amb la societat si han comès un delicte important, també és molt diferent al que pugui fer un adult. Tot això us ho estic explicant perquè té sentit, perquè precisament és l'entrellat de Mentida. No? A Mentida hi ha un personatge que no és menor d'edat, que és major d'edat, que comet un delicte molt important i que busca la manera d'establir un pacte amb algú que no és major d'edat perquè per ell el preu que ha de pagar per haver comès aquest delicte no és tan greu com el que pagaria un major d'edat. Us en recordeu, no? Del Ben i l'Eric i el pacte que estableixen el Ben i l'Eric i les raons que té l'Eric per seguir el Ben gairebé fins a la mort, no? Si el Ben li demanés. Raons que només entén ell i que fins i tot pel seu advocat són dificilíssimes d'entendre. Bé, jo us deia que aquest tema, el tema del tractament dels menors al dret, ja m'interessava fa molts anys quan estudiava dret, més tard també, perquè sempre m'ha interessat quin tractament dona la nostra societat als menors d'edat que han comès delictes molt greus. Us parlo de delictes molt greus, assassinat, homicidi, violacions, robatoris amb violència, coses molt greus. No? Sempre m'ha preocupat, inquietat, veure com la societat rep aquests menors d'edat i com els tracta. De manera que feia molts anys que jo covava aquesta novel·la i que la volia escriure i per fer-ho no ho podia acabar de fer del tot perquè necessitava una sèrie de coses que no tenia. Doncs, per exemple, jo necessitava saber
com és la justícia juvenil, com es viu en un centre de reforma de menors, com són tractats els menors per part dels advocats i els fiscals especialitzats en judicis de menors. Necessitava tot de documentació que no havia tingut temps de fer. Aquesta és la documentació que vaig fer abans de començar a escriure Mentida, sobretot parlar amb gent especialitzada que conegués aquest tema, que conegués com són els centres de menors, com seria la feina d'un advocat defensor si es trobés un cas com l'Eric, no? Què passaria si un advocat que està defensant un menor es troba amb que el menor es confessa culpable gairebé abans de començar el judici, que és el que fa l'Eric, no? El primer interrogatori que li fa la policia ja diu, jo sóc culpable. Què passaria si això passa fins i tot en aquell cas que l'advocat veiés que és impossible, no? Que no pot haver-ho fet ell o no ell sol. Què passaria si això es dona a la vida real? Doncs tot això és el que vaig haver d'esbrinar abans de començar a escriure Mentides. Si voleu, després en parlem més abastament, si teniu interès en continuar per aquest costat. Bé, i l'altra cosa que us volia explicar té més a veure amb l'ofici d'escriure, no? Amb aquelles curiositats i preguntes que tots ens formulem mentre llegim un llibre, doncs què hi ha de veritat i de mentida? Això és divertit perquè la novel·la es diu Mentida, precisament. Què hi ha de veritat i de mentida en una novel·la? Què m'he de creure i què no? Fins a quin punt estic parlant de coses que conec o no? Això és una cosa que sempre ens preguntem. I a mi m'agrada sempre posar un exemple i explicar què és una novel·la de la mateixa manera, no? Una novel·la és una gran mentida. Els novel·listes, què som en realitat? Els novel·listes som mentiders professionals. Som persones a qui ens heu donat permís per mentir. Tots sabem que quan llegim una novel·la estem llegint una història que no ha passat, no ha passat mai. I li estem donant a l'escriptor, d'alguna manera, la llicència perquè ens menteixi, no? Ho estem fent. Sí, però fins a cert punt. Això vol dir que l'escriptor ens pot explicar qualsevol cosa, de qualsevol tema, i nosaltres ens ho creurem tot? No. No, sí que estem predisposats a creure'ns certes coses quan comencem una novel·la, però no totes. Llavors, què vol dir això? Això vol dir que una novel·la d'entrada és una ficció, per tant, una mentida. La novel·la que heu llegit, tal i com l'heu llegida, no ha passat mai. L'Eric no existeix, la Xènia no existeix, cap d'ells no existeix. Però tot allò que explico a la novel·la, tot, especialment els casos més durs, són casos reals. Tot. Vol dir que el barri del Ben i l'Eric existeix amb aquestes característiques, vol dir que l'assassinat que comet el Ben ha existit, no només amb aquestes característiques, fins i tot amb unes característiques pitjors. Va ser un assassinat real, si voleu després també aprofundim en aquest tema, no? Però va ser un assassinat real, perfectament documentable només amb hemeroteques, perquè se'n va parlar molt a la premsa, no? L'assassinat d'una noia molt jove per part de dos delinqüents també molt joves. El cas de això en tot el que fa a la vida de l'Eric, i la vida de l'Eric a la presó també és una vida real, documentada. I per l'altra banda, el que afecta a la Xènia, doncs bé, la Xènia té una vida més convencional, no? Tots podríem haver estat en algun moment, totes podríem ser la Xènia, amb una família normal, entre cometes, vull dir, uns pares que es preocupen per ella, que volen que estudiï, i ella és més aviat normal tirant a repel·lent, no? La Xènia, clar, és bona estudiant, sempre ho ha fet tot molt bé, fins cada cop hi romp a la seva vida un factor desequilibrant, que és potser el factor més desequilibrant més important de la vida, no? Desequilibrant per bé i per mal, però ho és, i és l'amor, doncs s'enamora. S'enamora per internet. Aquí les coses comencen a complicar, perquè el cas de la Xènia també està basat en un cas real que no va ser com el de la Xènia a la novel·la, però que va ser també molt greu, d'una noia que es va enamorar d'algú a la xarxa i aquell algú li va dir que era d'una determinada manera, fins i tot li va enviar unes fotos, i quan va arribar l'hora de la veritat, doncs no era qui havia dit, i ella es va emportar el disgust de la seva vida, no? Perquè no només l'havien enredat, sinó que aquella persona de qui es havia enamorat no existia. Clar, això és un dels perills el que tots ens sometem quan entrem a la xarxa, no? La xarxa té tot de coses boníssimes i tots en podem treure partit, i també té algunes coses amb les que hem d'anar en compte, que és com, bé, la distància, l'anonimat,
La xarxa és un lloc perfecte per si algú vol fer altres coses, no? Altres coses que no està bé fer, com per exemple assetjar una persona o enganyar-la o fer-li creure una altra cosa. Bé, la Xènia doncs també és una persona que podria haver existit tot i que no ho hagi fet i està basada en persones que han existit. És a dir, què us vull dir amb tot això? Que una novel·la en principi és una gran mentida, no només aquesta, totes, és una gran mentida, però que està formada per petites veritats que totes elles tenen a veure amb el nostre món, amb la nostra vida i amb la nostra realitat. I la feina de l'escriptor quina és? Doncs la feina de l'escriptor consisteix a documentar-se, esbrinar, preguntar, saber tot allò que necessites per escriure una novel·la que sigui verosímil i creïble i que parli del nostre món, si no, no té cap sentit, i amb aquesta història real compondre una història de ficció. Això és una novel·la. Per tant, aquesta pregunta de això ha passat, això és veritat, això l'Eric ha existit? Clar, la resposta és no, l'Eric no ha existit, però persones com l'Eric sí, moltes, amb casos igual de dolents i pitjors. I persones com la Xènia també han existit, igual que ella. I tots els companys de l'Eric estan basats en companys reals que estan a les presons de menors i que han existit. Per tant, escriure una novel·la en el fons és com... A mi m'agrada molt comparar-ho, i amb això acabo, que us he dit que parlaria poc i déu-n'hi-do, eh? A mi m'agrada molt comparar escriure una novel·la amb cuinar. L'altra gran passió de la meva vida, juntament amb escriure, és cuinar. I m'agrada molt comparar-ho amb cuinar perquè per moltes coses, no? Perquè quan tu comences a cuinar, s'assembla una mica quan comences a escriure. Necessites la recepta molt a prop, perquè no en saps gaire, no? No pots improvisar gaire. Si la recepta diu que has de posar 30 grams de farina, doncs posa just 30 grams de farina, mai et passes. Si la recepta diu que has de posar un quartet de cullerada de moca de sal, doncs per i tant que... I li preguntes a algú, això està bé? Quan ja fa temps que cuines, ja pots improvisar una mica, no? Ja saps que, bueno, que potser l'arròs t'agrada més covat o que aquell arròs et surt millor si bull una mica més o si poses una mica més d'aigua. Passa una mica amb les novel·les. Jo quan vaig començar a escriure també necessitava una recepta molt a prop, un esquema molt a prop, molt ben fet, molt detallista, que m'expliqués exactament aquella novel·la tota que anava a escriure com era, capítol per capítol, diàleg per diàleg. Ara també em faig un esquema abans de començar, però no tan detallista com abans, no? Ara ja sóc millor cuinera que abans, ja puc permetre'm una mica més no tenir aquell esquema tan detallat i segurament també em surten les coses, no? Si no ho deixo tot tan clar. I alhora, també, una recepta s'assembla a una novel·la en una altra cosa. I és que tu, quan prepares, què sé jo, anem a una cosa fàcil, una truita de patates, una maionesa. Va, una maionesa és un exemple perfecte. Una maionesa. Ja en sabeu de fer maionesa? No sabeu fer maionesa. No m'ho crec. Escolta, s'ha de saber fer maionesa a la vida. A més, es lliga molt quan se sap fer maionesa. Ho sé, sí, ho sé. No ho sé per experiència pròpia, però un fill meu li va molt bé. Quan diu que fa maionesa, deixa la gent molt impressionada. Maionesa, s'ha d'aprendre a fer maionesa. Bé, per fer maionesa es necessita un ou, una mica de sal, un bon raig d'oli, si us agrada amb una mica d'all, si posa una mica d'all, podem prescindir-ne, i una mica de llimona, poqueta llimona. Bé, l'ou, l'oli, la sal, tot això ve d'un lloc diferent i no té res a veure. I l'art de fer una maionesa no és fàcil, eh? L'art de fer una maionesa quina és? Quin és? Doncs és, ajuntem tots els ingredients i fem alguna cosa perquè el resultat final no veiem l'ou, la sal, la llimona, no, sinó que veiem una maionesa ben lligada i ben feta. En el fons, aquest és l'art de l'escriptor. Tu tens 1.000 ingredients, exagero, no? Però tens 20 ingredients diferents. Una cosa que has après llegint un diari, una cosa que has après en una documentació, una història que et va explicar un advocat que és especialista en drets de menors, una història que has après parlant amb un director d'un centre de reforma de menors. Tot això ho has de fer lligar, ho has de fer lligar. I la mà de l'escriptor és igual que la mà del cuiner, la que fa que tots els ingredients lliguin perquè allò no sigui un desastre, sinó que sigui una novel·la. I ni una maionesa, no? Totes dues coses. Per tant, aquest és l'art de fer que les coses es barregin perquè al final la història sembli una sola i que va passar tal i com l'heu llegida.
Igual que qui fa un plat, no? Que no pots estar reconeixent després tots els ingredients per separat, sinó que allò ha de ser un plat compost.